Passem al punt número 10, en la compareixença de la consellera de Cultura i Esport per a explicar les mesures econòmiques i organitzatives que es pensen aplicar al circuit teatral de València sol·licitada per la diputada Margarita Sanz Alonso. Senyor Torró. Moltes gràcies, senyora presidenta. Bé, anem a veure. La sol·licitud de compareixença es produeix, lògicament, a partir de la publicació de l'ordre i ha arribat tard, entre altres coses, però nosaltres primer vam demanar a la comissió que es pronunciara per la compareixença de la directora de teatres, que pensaven que era realment la que tindria que donar comptes en primera instància sobre això, i al dir que no és quan van sol·licitar la compareixença de la consellera. I vaig a dir-li diverses coses respecte a la qüestió que vostè ens ha plantejat. En primer lloc, perquè en realitat jo crec que la pròpia consellera, que ha sigut regidora de Cultura durant molt de temps en el seu poble i el meu, estic absolutament convençut que no pot creure's el que m'acaba de contar així. Estic absolutament convençut, perquè coneix perfectament com funcionava el circuit teatral valencià i sap que hi ha una cosa que és incontestable, i és que vostè ha dit que el circuit de teatre i dansa és el més antic. Jo li dic que pot ser que fora el més antic, ara ja no és el més antic perquè ja no existís. El circuit teatral valencià era una cosa i el que vostès han organitzat amb l'ordre de gener és una altra diferent. El circuit valencià era una cosa, el circuit teatral valencià era una cosa que funcionava de forma autogestionària per part dels ajuntaments, i això és una cosa diferent en la qual la conselleria dona una sèrie de subvencions. Vostè ho ha dit en un moment determinat, el punt 6. Fins ara tot anava per capítol 2 i ara va per capítol 4. Hi ha moltes qüestions a considerar, però eixa és la qüestió essencial, la més important de totes. Hi ha una diferència molt gran de lo que és una organització conjunta i una organització conjunta d'un circuit teatral entre els ajuntaments i la conselleria, en el qual els diners que posen uns i altres estan al mateix nivell, i una cosa molt diferent a una ordre d'ajudes que la conselleria posa a disposició dels ajuntaments i els ajuntaments poden sol·licitar o no poden sol·licitar. Són dues coses molt diferents, perquè això segon no és un circuit com el que era el primer. Per què passa això? Per una raó molt fàcil, perquè quan la conselleria pagava per capítol 2, els diners que anaven a entrar eren uns diners regulats, estables i segurs que la conselleria pagava directament a les companyies. I era, per tant, el que partien els ajuntaments i la conselleria era el caixet d'una determinada quantitat de programació que es feia durant l'any, i eren diners segurs que servien per a que funcionara tot l'entramat de les empreses i del funcionament dels propis ajuntaments. I ara no funciona així. Ara vostès han obligat a que en apenas 20 dies, a primers d'any, els ajuntaments elaboraren un pressupost d'actuacions, una idea que presentaven a la conselleria per anticipat, i cobraran uns diners quan totes aquestes actuacions s'hagin produït i l'Ajuntament tindrà que haver avançat la quantitat. Per tant, la diferència és brutal. I damunt, per uns resultats que vostè ens ha dit així, que jo no sé on vostè li troba el mèrit dels resultats. Resulta que s'obri això perquè participen molts municipis, al final de 63 només passem a 75 municipis que ho sol·liciten, dels quals 67 només ho demanen, és a dir, 4 municipis més dels que hi havia. I vostès diu així, o al pinta d'això diu, això arriba a 160.000 persones més d'una sèrie de pobles. Quins són els pobles, primera pregunta que li faig i que m'agradaria contestar, que no han entrat i que sí que estan i quin tamany tenen? Perquè a veure si el que guanyem per un costat o perdem per l'altre, que mucho me temo que serà així. Per tant, no són 160.000 més, hi ha que descomptar els que ara, els que estan i ja no estan. I per tant això tindria que dir. Mira, les fonts del sector professional ja han avaluat ja en dades prou precises, perquè estem a finals d'any, que l'impacte negatiu del nou sistema suposarà una caiguda de la contractació aproximadament en el 38% en el número d'actuacions. I això, a pesar que vostès, in extremis, quan trauen l'ordre i posen els 800.000 euros i la gent es rebota, perquè el sector el tenen en peu de guerra. El tenen en peu de guerra, el sector sencer. Vostè no sé qui parla, però jo parlo habitualment i tinc molts contactes en gent
dels programadors, en gent dels actors, en gent de les associacions d'empresàries, de les programadors dels sales independents. Sense anar més lluny, el dilluns mateix va haver una taula rodona a la qual estava convidant l'administració, que per cert no va anar ningú, ni a l'administració, a explicar quina era la seva posició davant de la gent del sector, i allí la gent està molt cremada i molt preocupada. Molt cremada per la responsabilitat que tenen sobre el teatre en el conjunt, perquè estan carregant-se el sector de les arts escèniques i en la seva projecció social, i molt preocupada, evidentment, també per la seva pròpia supervivència com a professionals, que s'ha costat moltíssim, moltíssim temps alçar un sector que avui en dia suposa una contribució molt important al producte interior brut valencià. Bé, en aquests moments, per tant, jo crec que el que tindria que fer així vostè realment és explicar-nos, en primer lloc, com li he dit abans, quanta gent no va a gaudir d'aquest sistema. És a dir, quins municipis han quedat fora i quanta gent, quants potencials espectadors, quanta gent es queda fora. Vostè diu que vostès han legislat en benefici del sector i que la seva política és no intervencionista. Jo diria que és més bé tot el contrari. Perquè el que van a fer ara és que els criteris es determina exclusivament la conselleria, mentre que abans, i vostè ho sap perfectament perquè vostè ha participat en aquest circuit, els ajuntaments decidien també molt sobre quin era el funcionament del propi circuit. I ara això no ho poden fer. Els ajuntaments fan la seva proposta, la conselleria estableix els criteris i sobre aquests criteris la conselleria dona o no les ajudes. A més, unes ajudes, insistís, que arribaran un any més tard, amb la qual cosa suposa que això serà també per torcar una miqueta l'ensarrallà que tenen vostès en teatres de la Generalitat i l'enorme deute que tenen acumulat, que està en aquests moments, inclús per pròpia signatura de comptes, declarar en quebra tècnica la de teatres. Per tant, expliqui'ns això què és. I finalment, per concloure, el que li volia dir és que rectifiquen. Jo crec que estan a temps de fer-ho. Vull dir, el sistema funcionava molt bé. Si vostès el que volien era ampliar a que hi hagueren més municipis, era molt fàcil. Una ordre de conselleria acceptant noves sol·licituds i incrementant la dotació pressupostària a raó d'uns 18.000 euros per nova sol·licitud i de 63 havien passat a 70 o a 75, sense canviar l'estructura, perquè l'estructura funcionava com estava absolutament demostrat. Gracias, señoría. Por parte del Grupo Socialista tiene la palabra la ilustrísima diputada doña Janet Segarra. Bueno, yo, seguint les paraules